Xavier Cerdà i Juan Carlos Ortega han portat aquest dissabte a la nit a l'Atrium Viladecans l'espectacle i el muntatge. Durant més d'una hora han reflexionat sobre diferents temes com la vida, la mort, la moral, la religió i la política, tot plegat emmarcat en un peculiar show que ha fet passar una agradable vetllada als espectadors. Te digo, si surge en Las Vegas, tú vendrías conmigo, supongo. Yo no podría, tío. Mira, yo tengo aquí condicionantes en la vida. Yo tengo un hijo de 5 años, yo tengo... Pero los niños son esponjas. Ya, pero no, él está echando raíces aquí, está haciendo amigos. Además, aprendería un idioma de puta madre, aprendería castellano. Ya. Cerdà i Ortega han passat de la ràdio i la televisió a l'escenari. La funció comença amb l'ambició de Cerdà de triomfar a Las Vegas i continua amb l'aparició de personatges que no se sap fins a quin punt són reals. Y ahí un sepulturero de tétrica mirada con mano despiadada los cráneos machacados.